Estàs escoltant Diari del Caçador. Bé, ja tornant amb tots vostès, donar també el que és el número de telèfon per si algú vol entrar en directe, és el 637 655 591. Repetís, 637 655 591. Bé, i ara se n'anem ja directament al nostre espai de la vela llatina. És l'hora de la vela latina, un deport que pertany a la nostra cultura, que defensa la nostra albufera i el seu hàbitat. Presentat per Batiste Granero. Patrocinat per Immobiliària Navarro. Bona nit, Batiste. Bona nit, Marcos. I bona nit, Sandra. Bona nit. Bueno, bona nit a tots. I avui mos dugueu un convidat especial, Sí, senyor. Molt especial. No obstant, vaig a repetir el que normalment dic sempre quan comencem el programa. Cada un es fa càrrec de les paraules i de les coses que puga dir, cada palo que aguanta su vela. Sí. Vull dir, per si algun cas n'hi ha algun moment... Del personatge d'avui hem parlat tots els dies. Tots els dies. Vale, però tu li has donat canya tots els dies. Claro, jo he estat ahí perquè és el meu... Per això l'ha tingut que convidar. Perquè meu... tu no t'atrevies a convidar-lo. És el meu patró. Tu no t'atrevies a convidar-lo, ja tinc que portar-lo jo. Bueno, vinga, tira-li i presenta-lo. Batiste Masmulet, conegut com el Garril al poble, benvingut. Què, bona nit. Bona nit, Batiste. Bona nit, Marcos, què tal? Pues nada, ara farem una tertulieta i comentarem una miqueta com va el tema de la vela llatina en els novatos, sobretot en Marcos. Ja estem, ara vol pegar-ho a mi. No sap en qui se la xua, Així entre els dos el poden canejar. Sí, home, perquè està Sandra. Perquè està Sandra i anem a tindre un poquet de mirament. En realitat som tots novatos, perquè jo recorde al Garril quan es començàrem en la meva primera embarcació, que ara més dos ahí peleant a veure si la fem caminar i allò no caminava, saps? Va ser una de les maneres que vaig prendre la decisió de dir, no, pues me'n faré una nova perquè si està... Perquè si no va carai. L'última volta es queda parat. I que no se la xuve molt, que li farem el que ha dit antes el nostre veterinari, una torsió d'isses. Una castració. Això que li s'enrotlla un giro d'issos que li cabran dos llàgrimes. Ara poquet a poquet anem a veure què es fa cada un així. Vinga, i Batiste, anem a veure. Ara vaig a fer-li jo les preguntes al Garril, perquè clar, jo tinc un patró que el conec de tota la vida, des de xicotet, hem anat junts i però això. Però vas examinar-lo? Però, sí, un poquet sí. Vaig a ficar-lo vamos a prova. A veure on estic jo jugant millor les faves. Bueno, però primer que mos fiquin antecedents, quant de temps porta ahí és on anem, perquè jo sempre l'he conegut dins del món dels bous i tot, que sempre ha sigut un artista de Silla. Però ell té molt que veure... I de la piragua. Ahí està, que té molt que veure en la marxar, en el port i... Però de la vela no estava jo en que ell també li pegava i ara tinc de patró. A mi crec que en canvia les cordes, sobretot no, es va canviant de pesca. Però... No, el que jo havia pensat és canviar-li el nom de les cordes de veritat i ficar-li nom així de casa. Cartutxo, escopeta... D'eixa manera sí que t'has recordat bé. Sí, perquè cada dos per li estic preguntant. Claro. La setmana passada li vaig portar un cartell on portava tot el nom de les cordes. Tot el nom. I no el veig per així penjat en cap. No el veus, no veritat. No se l'he estudiat encara. M'estan fent-li un marc amigo, vale. Per penjar-me-lo i així tots els dies quan entra en el quarto el llis. Saber pero home, per lo menos, no? Quan t'apugem. Correcte. Home, no, per lo menos a perxar, que ja és prou important. Home, no és el mateix perxar en un barquer que perxar en una barca. Garril, però cuidao, que jo me canvie de bando en un tris. No, és bon remitger, per lo menos fa cas quan li dius solta la trossa o repretar. Lo que passa és que, com mos ha passat a tots, de novato vol saber més que ningú, saps el que té? I entonces, no, que... Però bueno, anem jugant i vas deixant i que vaig ensenyant-se, no?
perquè veig com... Fins quan creus que serà novato, Marcos? Un any, 5 anys, 15 anys? Pues no ho sé. La veritat... Hasta que vas a l'àvia. No, de pret. T'he de dir una cosa. Me pareix que, bueno, l'única barca que ha anat a l'àvia ha sigut la de nosaltres. I jo sí que he anat a l'àvia. vaig caure una prova i bueno, també l'última regata que varen fer, que digues molla, que un poc més també. Estaguérem a punt de volcar 4 o 5 voltes, però no ho volcarem, no anarem a l'aigua. Ahí és on està el bon remitger, no? Sí. Mantindre ese punter de que anàvem aixina de gaidonet. Aguantar hasta el final. Jo discrepe totalment. Però jo el Garril el tenia xillant. Jo discrepe totalment perquè una prova que quedeu els últims no podeu dir que aneu arriesgant molt. Pues sí que arriesgarem. Plegarem el que feia 28. El 28, correcte. Vale. El sec dins de la nostra categoria pots dir-ho, vale, però 28 és que hi havia sec. Però anem a veure. 50 barques, però amor de Déu. Nosaltres eixirem, però el logro és acabar la prova de les canyes. Ojito, Sempre. Que acabar la prova de les canyes no és fàcil. Que ne varen veure 3 que se votaren. Correcte. Els 3 que quedaven davant, bueno, que quedaven davant de nosaltres, no vas a dir res, tampoc. Però no eren embarcacions de la vostra mida. No, eren més grans. Eren més grans, correcte. És que la vostra categoria, jo recordo que eren 7. Sí, però bueno... Si aplegareu els sèptims, però bueno, vas aplegar els últims. Arribar els últims, igual no passa res. Deixa-lo, no passa res. Nosaltres disfrutarem i anarem a disfrutar i el que varen fer, acabar la prova ja és un logro. Jo recordo aquesta prova que vos vas treure com a 35 minuts de avantatge. No, si el passarem, si te quedares clavat. Si te quedares clavat, nosaltres anarem al romanís, en varen fer una i tornarem. Portava 2 dones així de remitger i vos varen pegar una tocata de port. Però això no... Mira, nosaltres ho agarraren ja, pues això, acabar-la i s'ha acabat, que no n'hi ha més. En la velocitat que duiem nosaltres el Garril perquè hasta la gorra. Hasta la gorra. És veritat? Perquè no està la gorra. La veritat és que... Che, para! I torna a fer ella. L'Albufera, el dia que li pega a la gent per dragar-la, de gorrets. N'hi haurà de tot. N'hi haurà a manxava, I mòbils, i bueno, ja clar, i no te dic, ja no és una... És massa. Menos mal que duguem el potetís, no?, per guardar els... Sí, el potet que varen donar de regal gràcies a la Diputació, que és la que ens patrocina. Sí. Varen fer uno a cada barqueta. Molt bé. Sí. De totes maneres, jo t'he de dir una cosa, n'hi ha barques que eixe dia vent, pues, tampoc no tenien molt. Vent que és com tot, es comencem amb poc de vent, la barca no va perquè pesa molt. Tu ja saps que la nostra barca és el moble de l'Albufera, tio. Sí, ahí tenim de tot. Exacte. Jo amagué la pitillera i no sap on està. I després estic a obrir tot. Torne a discrepar de vosaltres. No. A la vostra barca li diuen la marca moble de lo ben feta que està. Sí, sí. Però tu saps per què li diuen el moble, no? De lo ben feta que està. Perquè porta hasta caires. No, és de la... No porta hasta caires, tio. Teniu una de les millors barques i no li tragueu cap de profit. Pues, sí, si per la següent prova ja ho comentarem de dur, perquè jo tinc el tapet i les cartes per jugar al truc. Claro, mentre podien jugar al truc o al gemelo o al guigau. Em sembla lo millor que podeu fer, perquè qui no sap navegar, el que pot fer és jugar al parxís. No, si navegar, mira, quan hi ha vent, de fet, la barca va com, vamos, que se navega, o sea, se navega de puta mare. Que no n'hi ha prou albufera, vaja. No, exacte, no n'hi ha prou albufera perquè anem a parar de la mata. I el tapau seria la primera volta. La pròxima volta, si convive molt, les comportes butxó, les votem. Les votem, però segur. No, però que és així, n'hi ha voltes proves. A més, per fer una regata, primer té que estar motivat. És això. És el ventilador. Apaga el mòbil. No, és el ventilador que fa aquest ruïdo i que, ostres, així n'hi ha espíritus. Pues això, per fer una regata o diverses regates, tens que tenir aquesta motivació, no? Tens que tenir un equip i estar motivat per afrontar les proves com te venen, no? Si no tens equip, si esta setmana resulta que es fica mal o se'n fiquen 2 mal, tens que buscar-te a un remitger, no sap caminar per la barca, no sap agarrar la perxa, quan li manes algo, solta la trossa, collons, t'ha solta la drissa, o t'ha solta la vela, t'ha solta el dogal, com m'ha passat, a mi ja m'ha passat, tio.
i a voltes pues, dius, hòsties... I a mi no t'ha passat. No, tu no... No, però me recordo una prova que te digui, solta la vela, i m'ha soltat tots els cordills de la vela, menys mal, és veritat. Menys mal que s'enganyaren i donaren nul·la a l'eixida, perquè jo portava la vela solta. Solta la vela, i el cordell que vea... Tot solt. El nu que vea, nu que desvea. El nu que desvea. I quan t'estira arrere... I què vas? Només tenia l'antena, la vela ja estava... Però que sempre hem parlat de Sandra com a remitgera, que una persona que només mirar-te ja sap el que vols, això no té preu. Pues ja està, o sea, ahí es lo que yo dic, el equipo és molt important. A banda de que hagis eixit un any, 2 anys, el mateix... Mira, el paté de l'Albufera, el de Catarroja, això home sempre va soles, no té equipo. No té persona, pues, i té molta il·lusió en així. L'home pues, està tota la vida a l'Albufera i quan hi ha una prova, pues ix. Encara que siga soles. La barca la té adaptada per poder eixir a soles i si n'hi ha molt de vent, pues, és un problema. El que va soles en la barca no pot governar-la. Correcte. Però això, home, pues, ixa soles. Pues ara vull fer un incís. Mira, arran de lo que dius, i com el que cal és fer afició i portar remitgers i portar gent que vinga a navegar, qualsevol que ens estiga en aquest moment escoltant, els 3 primers que ens quieren per telèfon, que ara Marcos recordarà el telèfon, li harem a oferir un viatge gratis, o sigui, un viatge amb nosaltres a navegar, per a que vagin tocant el que és la navegació a vela llatina a l'Albufera. Introduir-lo en lo que es vol és la introduir bé, i si no, per lo menos que puga parlar bé de la vela llatina i que ho transmitisca. I que ho vagi transmitint. Pues t'agarra la paraula. Ahí va el Cavallers, ahí va el número de teléfono, és el 637 655 591. Repetís, 637 655 591 i pas castellans parlants el 637 655 591. Molt bé. Pues ahí està. Ahí queda això. Ahí queda i avant. Que per cert, crec que ja tenim una crida. A veure si el nostre tècnic... Mos passa en directe. Sí, bona nit. Hola. A veure que s'acoplen un poquet. Bona nit. Hola, bona nit. Bona nit, aquí parlem. Yo soy Esteban. Esteban. Sí. Esteban. Es que he oído lo de hacer el viaje de la vela latina por la Albufera. Pues y a mí Esteban. esto es una práctica que siempre me ha gustado mucho. Yo he ido con el tío Paloma y he dado vueltas por ahí y siempre me ha hecho gozo ver a los que navegan con vela latina. De hecho, yo tengo una red social que se llama Pinterest y tengo un tablero lleno de fotos de navegantes en vela latina. ¿De dónde eres, Esteban? ¿De dónde eres? ¿Eh? ¿De dónde eres tú? Ya, sí, de Valencia. De Ruzafa. Valencia. De Ruzafa. Muy bien. Bueno, pues aquí tienes a Batiste Granero, que es el presidente de la Asociación de Vela Latina. Pues Esteban, nosaltres publicarem les dates de les proves que fem a partir de març. Fica't en contacte amb nosaltres i estàs convidat a eixir amb nosaltres a fer vela. Molt bé. I qualsevol dia que vulguis. És com un regal, però per nosaltres quasi és una bendició que n'hi ha gent com tu que mos quidra i vulgui vindre. Es que yo además tengo un blog y tengo redes sociales y luego lo conté, Pues ara, pues Esteban, ara si a un cas li donaràs els datos a... No penges, li facilitaràs els datos al nostre tècnic i aixina pues ja... Lo que Batiste... Li donem un telèfon i que... Lo que Batiste ja també te tocarà y podrás disfrutar de este passeig, de esta experiencia y poder transmitir-ho y si t'agrada, pues ja ho saps, añadir-te al nostre equip ahí. Vosaltres sortiu del port de Catarroja? Del port de Silla. De Silla. Nosaltres som la vela llatina de Silla. De Silla, això. Sí. Molt bé. Pues nada, estàs convidat, ja ho saps. Ja. Pues vinga, està apuntat. gràcies Esteban per tocar
Bona nit. Bona nit Gràcies i te espere... felicitats per el programa, que és molt bo, collons. Gràcies, moltes gràcies, Esteban. Gràcies, Esteban. I espere ese dia que vingues, pues, estar jo també i poder que disfrutem d'aquest event i que t'agrade. No penges i dona-li els datos al nostre tècnic i així te podrem quidrar. Vale? Molt bé, bona nit. Moltes gràcies, Esteban. Vinga, adeu, bona nit. Pues nada. Veus, Batiste? Així Bon senyal. la gent està ahí i està molt al La tanto. veritat és que Veus? estem preocupant-se molt perquè aquesta tradició no mos falle, per qüestió de que tinguem gent que quan la gent fadrina deixa d'eixir a vela, pues agarra el relevo. Catarroja està fent una escola, de fet vindran la setmana que ve, portarem a l'escola de Catarroja. Silla també està volent fer classes, no, sinó donant nocions de lo que és la vela llatina als instituts del poble. Estem en contacte en l'Ajuntament, que és el que ens vol introduir als CIES, i res, ahir explicarem una miqueta el que és la vela llatina, convidarem a tot el món que vulgui fer escola, estarem nosaltres. I això. Home, això seria meravellós, no? El poder portar a gent jove, a gent de... Garril, tu com membre no obstant, del jo piragüisme saps que... puntualitze en que tenim 2 més. Nosaltres... En que poden entrar més quidraers, sí, en que per poden supost. tocar a algun oient que mos estiga sentint, en que pot tornar a fer una quidra i entrar pues, en esta experiència, no? Correcte. Ojo, també puntualitze, no, Sandra? Igual té que siga home que dona. Que les dones ahí també esteu ahí... Hombre, que tenim una barca de dones, que tenim una barca de dones que eixen, sempre que eixim elles, o sea, que no... I que no volquen, que Sandra no ha volcat No. Todavía han no. trencat l'arbre, Eso sí. han trencat l'arbre, però bueno, això li Es que passa vamos muy deprisa, Bueno, es la lo que tiene. Sí, no, trencar l'arbre en navegació no ho fa qualsevol, Ojo, eh? no ho fa qualsevol. I ja t'he dit jo que això ho fa un home, i en el bar se fica 3 medalles. En el bar trenca la proa, la popa, el timó i luego hace falta. Sí. Però bueno, tampoc és de veres d'això que no han volcat. En l'última... Sí, va estar Judit l'altre dia, en l'última prova que varen fer en el meu barquet, Judit i en Par varen anar a l'àuia a trasluchar, però vamos, rapidet, eh? Ah, sí que ho digués. O sea, que la que no he volcado he sido yo. Que no he volcat és Sandra, que no anava ese dia. No anava ese dia. De buena suerte entonces. Per això faltava ahí Sandra ahí, haguera sigut l'equip. Però tornem a repetir per a tranquil·litzar una miqueta els que ens escolten, que volcar a l'Albufera no passa res, segueix a peu. Però se volca perquè se cometen errors. Anem a veure, una trasluchar segurament la sobretrossa estava enganxada. Trasluchar en la sobretrossa agarrar ja ho saps on vas a parar, a l'aigua. Això li passa al més pintat, no a d'elles perquè siguin dones, o sigui, li passa al més pintat. O sigui, són trucos que n'hi ha que anar ensenyant-se-los. És igual quan vas de cenyida, que estàs ahí, que volques, no soltes, que passen, que... Si no soltes quan toca, entonces quan vas a l'aigua. Aquestes coses n'hi ha que tindre-les en compte, és així, no? Sí, però per anar a divertir-se tampoc cal forçar tant la barca. No, home, no. Esta setmana hem tingut una reunió també en la federació i la gent cada vegada diu més de que les proves tenen que ser exhibicions, no tenen que ser competicions. La gent està més per divertir-se que per competir. Encara que els 4 o 5 que volen guanyar sempre estiguen intentant que la competició no falte. A ells la competició no els va faltar. Però els demés, els altres 28, què fem? Eixim a divertir-nos. Y acabar la prueba, que es lo más importante, acabarla. Exacto. Es el placer que te dona el poder acabar la prova. Tu saps lo gust que se va quedar Marcos el dia que vinga darrere de mi i me veig com entre? Que hasta ara no ha pogut veure com entre jo a meta. No, la gust que se quedarà el dia que guanyem, que vos guanyem... Bueno, això no podrà ser, però bueno. Espera't una miqueta. Què te pareix? Espera't una miqueta, perquè ja he vist la tela que porten al cotxe, que li va ficar un beso més, o sea, que ja però m'entera de tot. Toni va traure a Janet perquè tenim un muntó de llepó a garra baix que mos para la velocitat. El llepó el va llevar tot, la va deixar
vamos com el mármol. Que l'òbvia va esmunyir-se ahí. La va llevar tota. Anem a treure-la deixar-la en el sec, anem a deixar-la 3 o 4 mesos. La veritat és que aquesta afició que se té per tindre les barques en condicions, arreglaetes, enguany, per exemple, si ja n'ha fet 4 noves. De la nostra categoria. Tot això, si no fora per la vela llatina, no se faria. La gent ja no fa embarcacions. Eixa afició que n'hi ha. La gent ja no fa barques per pescar, la gent ja no fa barques per anar a treure arròs, perquè no es troba arròs, ni per a res. Entonces, sols queda la vela llatina com a ganxo. Com a ganxo de no perdre aquesta tradició, aquesta barca tradicional buferenca. A més que és un deport, vull dir, pareix que no, però... De que la gent porta l'albufera en la sang. Un exercici també, que la ment també treballa. També, per supost. Però el més bonic no és fer esport, perquè l'esport el pots fer tant a la mar com el pots fer corregant a peu. Ficant una zapatilla i anar a córrer, correcte. Això se trata de recuperar aquesta tradició que s'havia perdut a l'Albufera, de que quan va eixir el motor a vela ja no volia eixir ningú. L'Albufera ha sigut un mig de treball tan pesat i tan dur que la gent només va poder anar a la fàbrica a treballar, s'ho deixar tot. I el bonic és aquesta recuperació que estem fent. La vela llatina de Silla té 28 anys, ojo, 28 anys. Que se diu pront, Són molts anys. I estem traient una mitja de 25 barques cada fin de setmana a navegar. Això no ocorreix en tots els jocs. Això és digne de veure. Una llàstima que no tinguem ahir un canal nou que ens patrocine. Tenim una diputació que ens ajuda un muntó, és de veres. Nosaltres intentem retornar aquest esforç que fa la diputació, que és turisme, és el patronat de turisme, intentem revertir-lo en el turisme familiar, el turisme d'experiència que cal tindre a l'Albufera, un turisme de qualitat. Que inclús faig un incís també per a la gent, als nostres oients, que si alguna persona que també tenen alguna celebració o volen de fet fer un grup i fer-los una visita per l'Albufera, per tots els records de l'Albufera, i l'explicació i tot això, això també ho feu, no? També se... No, anem a veure, però vull dir que també se fa el que és... N'hi ha barca en el port... Que està preparat per fer i se passeig i l'explicació de la història de tot, no? Són ja professionals d'aquest turisme que estem parlant, gent que té la barca preparada i legalitzada per a poder fer aquest tipus de treball. Nosaltres la barca la tenim legalitzada per a eixir a vela. Per a navegar. I per a navegar. La majoria ni siquiera són pescadors, con lo qual no podem ni anar a pescar, sols podem eixir a passejar, a portar la família i a fer aquest acte tradicional que és la vela llatina. L'activitat de navegar, correcte. Per exemple, Juanín Batiste fa piragua. La piragua també té 40-50 anys. 50 anys. 50 anys. El Club de Piragüisme de Silla, per tot al voltant de tota Espanya, és un club molt important. Però jo ara vull que ell, que és soci de tota la vida, comentara les últimes novetats que n'hi ha de la piragua a Silla, que han hagut campions olímpics. Sí. I tenim avui, farà un cosa d'un mes aixina, Òscar Rigla, està en la selecció, va fer una competició, i els nostres veteranos, els nostres veteranos estan molt forts. I ja tot el que és infantils, cadetes, alevins, estan tots que allà on anem ho arrasem tot, estan guanyant un mogolló de proves. I nosaltres vam aconseguir tota aquesta gent, tots els xicons del col·legi, anant a les escoles i fomentant el piragüisme, la pràctica del piragüisme, el que és l'Albufera, ficant vídeos de proves de piragüisme, baixant riu, fent descensos de travessies, que en la vela podien fer el mateix. Sí, també seria una opció de que la gent... Els nanos tenen moltes ganes d'aprendre... Els xiquets conegueren... Això també ens ocorrís en el que és la part de la casera, el casar. També s'estan mirant de fer unes ensenyances de lo que és casar
i educar al caçador, no? Això és molt important. Educar als xiquets de que no, el caçador que no el vegin com un assassí, no? No, correcte. Perquè al fin i al cap també estan cuidant el monte, no? Sí. En tots els puestos sempre n'hi haurà fesols negres, no? Bueno, o cigrons. O cigrons, o com vulguis. Perquè n'hi ha en tots els puestos, no? Per exemple, nosaltres en el món de la cacera, els bons caçadors i els que cuidem els nostres paratges i tot, pues aquí més ho diem, pues el furtiu que pugui haver per ahir. Vull dir, som sempre un rechaç molt gran, no? Sí, però la xicoteta part. Però és una mínima part i que cada volta ne queden menys perquè els caçadors sempre estem molt pendents de qui està i qui se maneja per els nostres cotos, no? Entonces és una qüestió educativa i això pues sí que seria algo interessant en els xiquets, a les escoles, vídeos, fomentar un passeig, unes eixides, sempre pues, fent-se pues, navegar pues, en un ritme més tranquil·let, clar, per evitar pues, l'agarrar-hi a port, no? D'abolcar o ficar una veleta més xicoteta. Tot això que estem comentant en l'última reunió que tinguérem en l'Ajuntament de Silla, en el consejal Valentín, que és el que ens porta a nosaltres, Cultura, ja estiguem raonant-ho. Ell ha pres molt d'interès en que ho transmetim a través dels instituts en Silla. També la col·laboració que volem fer la Vela Llatina de Silla en altres associacions, com per exemple les Falles, l'Associació contra el Càncer, que estan convidats per enguany. La Vela Llatina de Silla sempre convida algun grup de gent en cada una de les proves que fa, pues això, per interactuar unes associacions entre altres, donar-ho a conèixer i que això vaig agarrant una miqueta de caché i la gent se mentalitza que cal defensar-ho. Correcte. Doncs bé, i ara, jo ara vaig perquè estàvem molt bé, ha hagut un cachondeo, ara estem ficant-nos un poc més serios, i ara vaig a ficar-me més seriós encara. Digues, Marcos. A veure, si tinguérem a una persona que era el president de Catarroja, sí. I sé que quan el vares entrevistar, pues tinguereu ahí un xicotet de lo que són exhibicions i lo que és competició. Vull dir, anem a veure, la gent que va a fer una regata, perquè al fin i al cap, jo les voltes que he eixit en el Garril, pues... Hem anat a competir tots. Hem anat a competir, veritat. Vull dir, a tots mos agrada guanyar. Encara que després siga algo sa, n'hi ha una xermanor, s'ajuntem tots a la paella, se burlem uns dels altres... Sí, després venen, no, és que resulta que m'ha... No, és que no m'ha soltat, és que no... és que... Sí, després venen... Sí, així la macana que diuen els argentinos està en que la competició altera el producte. És a dir, ho acaba de dir Batiste, que jo porto una tela en el cotxe per ampliar-me la vela. Si vull guanyar, intentaré ficar-me més vela. Inclús modificaré un poc la barca perquè m'agarre menys aigua, talle més no sé què. Pues si puc, li llevaré motor i li ficaré... Llevar-li l'àlis, quan deixa de competir... Tota aquesta alteració del producte és el que estem intentant evitar. En realitat, no és la competició el que volem evitar, però sí el que comporta la competició. Ojalà fórem capaços de competir i diguem, anem a competir a veure qui la porta més autòctona. I a veure de qui la porta més autòctona, qui és el que aplega primer. Correcte. Això acabes de dir una cosa molt important. Sempre estem parlant. Molt important, que n'hi ha aquí d'una barca que dius, esta barca, pues con les motos que estan eixint ara, de carbono, de materials que no toquen portar a l'Albufera. És a dir, si tota la vida s'han fet les barques en el forro de 20 i en un medit de 33, mínim, perquè ara s'ha de fer en un medit de 12 mil·límetres i un forro a ser possible de 6 o de 7 que aguante. No són embarcacions per a l'Albufera. Home, lo que sí que les barques d'avui en dia, la fibra ha sigut un adelant tremendo, no és el mateix ficar-te en l'estopa i després el pudim, això, la faena que comporta això.
Això és impossible, això no podem... No poden tornar tant darrere. No, exacte, correcte. Però el que tenim... Però tampoc n'hi ha que perdre, la història és la No, història. però a partir d'ahir, sí, el que ha dit este sí que és correcte. Intentar a veure qui la porta més a lo d'abans, ¿vale? O sea, que les cordes que portaven, la vela que portaven abans, ¿vale? La barca, tot, o sea, no portar ningún tornillo, ningún ferro, ningún... Sí, materials de tecnologia més avançada. Correcte. Hay que premiar eso, ese punto Correcte, hay que premiarlo. Hay que darle un sentido a lo que es la Sí, doncs nosaltres ara que estem preparant ja el que va ser l'any que ve, de cara a l'assemblea, que ens aproven les activitats de l'any que ve, pues sí que ho volem tindre-ho en compte. Els prèmits, en més de donar als 3 primers que porten 28 anys a emportar-se els 3 primers prèmits... Per l'últim també estaria bé. Pues repartir-los. El queso al último. Inclús també seria algo molt bonic. El què? I a lo millor igual dic una tonteria, però crec que també seria algo molt bonic el dur la roba tradicional d'abans. Sí, home, clar que sí. Nosaltres tenim un projecte d'això. En les espardenyes estes, ara les Reebok i coses d'estes que també van... La espardenya careta... Que pese poc, no, la de careta... Normalment això va lligat, tu hi veus un equipat així quasi neopreno i dius, la seva barca segur que també porta, i efectivament la seva barca tampoc és molt catòlica. Portarà el compat, el GPS i portarà el que això és l'actitud que té cada un. Claro, sí, està clar. Però que crec que serien coses que també, encara que entre el penúltim, pues crec que deurien de les societats, quan feu aquestes exhibicions, deuríeu d'agarrar i dir, anem a veure, esta embarcació entra a la primera, ¿vale? Però també té estos punts negatius que se van a descontar. Igual com està entrat la penúltima i té estos punts positius per dur la roba de qua, per dur l'embarcació autòctona, per dur això, que quizá a lo millor puga hasta inclús avançar a un altre... L'única lliga que s'ha fet de moment on s'ha penalitzat o s'ha bonificat portar diferents tipus de vela, o sigui, el que és cotó, nylon o polièster, ha sigut en si ja fa 3 anys on van bonificar el que la portava de cotó, la vela de cotó, se li bonificava en un percentatge, però la gent no està per liar-se massa. La veritat és que la gent el que vol és eixir, divertir-se, no crear problemes, però sí, des que estem en la junta directiva sí que hem d'intentar que això tingui el seu premi. Que això torne. Això tingui el seu premi, sí. Sí, això directament des de la federació també que teniu, crec que també hauria de fer un poc de força, no? Ja que és la federació. Jo enguany tinc notícies de que n'hi ha un patrocinador d'estos, vaig a dir qui és, perquè m'ho digué l'altre dia, el volador. Juan García. Que diu que li averia pagar ell una prova sencera, però que es queden només barques en vela de cotó. Tot aquell que no tinguera vela de cotó no podria entrar en la seva prova. Claro, ha de ser una miqueta així d'algú altruistament, perquè nosaltres governem per tots. Governem pel que la porta de cotó, pel que la porta de nylon i pel que la porta de polièster. És igual que en Espanya, no? Se governa pas de la dreta, pas de l'esquerra i pas del centre. El president és el president per tots. Correcte. Però este home diu, si la paga jo la pagaré com vulgui, i el que no la tinga de cotó no eixirà. Bueno, a lo millor sí que tenim que fer alguna cosa així, sí que tenim que fer alguna de pressió, perquè així no n'hi ha ni dretes ni esquerres, així n'hi ha tradició o no tradició. Per aquesta part, també, quan vulguis, si saps que pots dur-lo, i que també siga un trampolí i la persona que vol luchar per aquesta tradició. Per així ha de passar tot el món que tingui alguna cosa a veure la vela. Bé, també dir-vos que ens queden, el tècnic ens diu que 2 minutets, perquè no crec que estigui això és un món, això és una eternitat. Victòria, la pròxima farem. També puntualitzar una cosa. El Garril i jo estem fent una replegà, Batiste. De patos? No, estem arreplegant. Jo es volia sencers. El Garril ha dit que encara que estiguen encetats no passa res. No passa res. És pernils, no? Sí, home, sí. Que avui per avui diuen que si són... Cancerígeno, no? Nosaltres els arrepleguem. Nosaltres arrepleguem. Nosaltres els arrepleguem i així
Ja veurem el que fem. Passeu per casa que busquem un paio d'ossos. Bon suquet farem. Bé, pues ja mos queda no res. Donar-li gràcies a Garril per tindre-lo així i esperem que tindre-lo més programes en nosaltres. Espero que sigui un patró que m'ensenya ben ensenyat. El primer dia que me guanye el convidaré a vindre hi ha un sopar. Ja l'ha guanyat, Ah, sí? Hombre, ja l'ha guanyat, tu. Hi ha un sopar. Està dient que és a partir d'ara. Vale, a partir d'ara, vale. No te preocupes. Pues, Jo ho deixo clar, no? Jo sé que Pues tinc un ahí bon está. remitxer, o sea que prepara't. vinga, pues... Sols dir que no Pues li ha ahí- plegat no li ha plegat Ahí està dit. ni a la sola de la sabata. Ahí està dit, està gravat. I res, i hasta així hem aplegat en el diari El Casaón este divendres. I res, dir-los a tots bona nit. Bona nit. I hasta el pròxim divendres per a tots vostès, el diari El Casaón. Vinga, Adeu. adeu.